Bé, ara anem a veure com es desplega el retorn a Comarquinal de les dues dones. Reprenen una mica la vida social durant la tardor i en aquesta represa un dels actes que destaquen és l'assistència a un concert. Tomàs, que ja té una mica d'idea doncs, de les males llengües que corren pel poble sobre la seva dona, vol d'alguna forma fer ostentació de la seva preeminència i del fet que ell és un marit a qui ningú no enganya i que encara pot passejar una dona esplèndida, encantadora, encisadora, que és la seva dona i només per ell. Per tant, li diu, vesteix-te per aquest concert d'una manera espectacular, que facis espaterrar tothom i que siguis d'alguna manera l'admiració de tots els assistents a l'acte. I així es vesteix doncs, amb un vestit escotadíssim, vermell, que tothom admira i que tothom contempla amb els prismàtics, més que no pas estar atents al concert i a la música. En un moment determinat, però, ells, els Muntanyola, tenen una llotja reservada perquè són una família de les importants de la ciutat i veuen, és Teresa qui el veu, veuen que s'hi acosta Pere. I la Teresa, sóc a la pàgina 261, al final d'un paràgraf, abans d'un guionet de diàleg que farà ell és aquí. Però abans, llegim això, la Teresa li posa a Laura la mà al braç i li diu amb un estrany tremolor de veu, ell és aquí. I la mà de la cunyada és freda, palpitant. De seguida de la pausa, en Tomàs surt a trobar l'advocat. La Laura i la Teresa no es tomben, però saben que els dos homes s'acosten, que la catifa els esmorteix les passes, enèrgiques, les del Muntanyola, vacil·lants, com qui no gosa trepitjar les de l'amic. És a dir, s'estan acostant els dos homes a la llotja, en un intermedi de l'acte. La Laura ofereix la mà a en Pere distretament, com si l'hagués vist avui mateix. La Teresa li parla de la família, de la humitat, tan pàl·lida que se li ennegreixen les vores dels ulls i de la boca. En Tomàs passeja mirades d'orgull per la sala. Al senyal de començar, en Pere intenta anar-se'n, però el Muntanyola el reté. Queda't amb nosaltres aquesta part, temps ha que no ens havíem vist, i com que l'altre refusa, queda't, si no hauré de creure que també tens por. Por? Interroga en Pere, ressentit. De qui? De la gent, home, és a dir, vol afirmar, d'acord, la seva condició de marit amb una dona esplèndida, a qui ningú no enganya, fins i tot les males llengües mal parlaven de Pere i Laura, però allà hi és, en Pere, al costat del Muntanyola, i ningú no pren la condició de marit, marit únic i exclusiu a Tomàs. Això és el que vol demostrar davant de tots. En Tomàs seu entre la muller i la germana. En Pere ocupa el lloc del costat de la Laura. A desgrat del bon desig de l'artista per fer-se sentir, l'atenció del públic es projecta declaradament a l'espectacle imprevist i picant que els ofereix la llotja dels Muntanyola. És a dir, ningú no mira l'escena, tothom mira cap a la llotja dels Muntanyola, a veure què passa entre en Pere, en Tomàs i la Laura i la Teresa. Triangles amorosos. El poble però no sap res de l'estimació de Teresa per Pere, també s'ha de dir. En Pere ni gosa mirar aquella dona que l'enlluerna com si fos una persona no vista mai, o potser vista malament, sent reviure l'amor condormit o distret en aquells 4 mesos trepidants de viatges, de canvi d'ambients, però ara l'amor es manifesta en tota la plenitud violent de desig per la possessió de la dona, i en el seu cor es promet arriscar qualsevol aventura per aconseguir aquella possessió. Mireu ara com en parla, és la possessió de la dona, és un desig, una fiblada d'amor potent, acarnissada, d'acord, que l'empeny d'una manera irracional cap a l'aventura amorosa. No és autèntica estimació, és més aviat un repte, per dir-ho així, és una conquesta d'amor. A la fi del concert, algunes persones coincideixen al passadís amb els Muntanyola. És aleshores que en Pere s'acara a la Laura. Ella en retira les mans com per evitar el contacte, però ell li diu vehement, amb emoció. No tingui por, Laura, l'estimo massa per comprometre-la. Ara no, però tard o d'hora la veuré. Fixeu-vos amb quina seguretat el conqueridor d'alguna manera parla a la que seria la seva presa. Ara estem en termes de possessió amorosa. Aquesta és l'escena. Tothom, tot el...
tota la comunitat, tota la concurrència, tot l'auditori està pendent d'aquestes escenes entre Pere i Laura, entre Pere, Laura i Tomàs, i per tant tot són xafarderies en el poble. Ara anem al següent, diguem-ne, episodi, separat per un espai en blanc, i veureu que comença així el paràgraf. El conflicte, vol dir aquest conflicte dels Muntanyola, sofriu un encallament, és a dir, va quedar durant un temps aparcat per mor, per causa dels greus esdeveniments de casa el senyor Terra Negra. Fixeu-vos, ja feia dies que el gendre de l'oncle Llibori, són aquelles línies argumentals que feien tot el complex univers de la novel·la, aquella filla gran, Angelina, casada amb aquell jove que havien posat a la casa per substituir l'hereu que van fer fora, doncs ja feia dies que el gendre de l'oncle Llibori malaltejava i tots els parents ja n'estaven cansats. Llavors, a la impensada, l'Angelina, la filla gràvida de pocs mesos, és a dir, embarassada de poc, de candir de sobte, és a dir, la filla també es va posar malalta. Evidentment, li havia encomanat la tuberculosi al marit. Se li manifestaren alternatives de febre, febres altes i desordres de tot l'organisme, fins que presentà símptomes de deslliurament fora de temps, és a dir, de tenir la criatura quan encara no s'havia complert tota la gestació, i en condicions tan complexes que reclamaren l'ajut del cirurgià. Al cap de pocs dies d'aquest accident, el metge declarava l'existència de la tuberculosi en la muller. Localitzada fins aleshores, és a dir, la tenia concentrada en algun lloc dels pulmons, es generalitzà amb caràcter fulminant i bastaren unes quantes hemoptisis, són crisis en el procés de la malaltia, per adur-se'n l'Angelina a reposar definitivament entre els xiprers del cementiri. És a dir, l'oncle, que no havia volgut saber res de la malaltia d'aquell jove que la menys tenia, que li restava importància, la infravalorava, dient que era un constipat, que el noi estava saníssim i que no passava res, que era el metge que mal parlava d'ells, al final és, diguem-ne, una actitud que li passa factura, aquesta actitud tan supersticiosa de rebutjar la ciència tan irracional, li passa factura i se li mor la filla gran. Més endavant, a la pàgina, al final d'aquesta mateixa pàgina, un paràgraf que diu: al cap de pocs dies s'esqueia la sorprenent aparició de l'ens estudiant, és a dir, aquell jovenet aprenent de capellà que instruïa el fill petit dels Terra Negra, en Pere, però que se'n va anar i va penjar els hàbits perquè no volia ser capellà, en realitat. Doncs torna a Comarquinal. Venia de Tarragona, ben afaitat, prim, amb ulleres d'or, vestit amb correcció, i la sorpresa adquirí proporcions sublims quan declarà que l'objecte de la seva vinguda era casar-se amb la Beatriu, la neboda pobra, aquella avorrida, insignificant, que només feia que amagar-se pels racons de la casa amb por que l'oncle no la renyés. I ha estat la Laura qui ha enviat cartes i qui ha escrit a les persones properes a aquest jove estudiant, doncs perquè fessin de bo, perquè li permetessin de tenir una ocupació, de tenir un mitjà per viure, i així es pogués presentar d'alguna manera a demanar la mà de Beatriu. I finalment, doncs, això també és el que passa. Beatriu, que havia estat l'amiga de Laura durant tota una temporada, es veu afavorida per aquesta bondat de Laura, la protagonista. Fins aquí. Bé, ara anem a veure com es produeix aquesta trobada entre Pere i Laura, que el mateix Pere havia augurat, d'acord? Ell havia dit: m'acostaré a tu, et veuré un dia o altre, i finalment aquesta trobada, aquest acostament, es produeix. I es produeix per més morbositat del poble i de les males llengües, dels mals parlars, es produeix en un lloc sagrat, en un recinte sagrat, en una església. Laura, una tarda, doncs està passejant per la vora d'una de les esglésies de la ciutat, de Comarquinal, és l'església de Sant Felip Neri. Allà moltes vegades anava a confessar-se amb el pare Comerma, que és el seu confessor particular, i fixeu-vos què diu. Passa per davant de la porta de Sant Felip Neri, sóc a la pàgina 266, i sóc enmig d'un paràgraf, fa així:
i entra per evocar el temps feliç que podia acollir-se amb l'esperit en repòs, a la penitència del pare Comerma. Però ara no se sent amb aquell repòs i amb aquella serenitat d'esperit. Una mica més avall, després un punt i seguit, fa així. Però ho veu l'àngel daurat pels ciris encesos, on s'escau el confessionari. Però la Laura sent el terror dels culpables. No, no tindria prou coratge per oferir-se la mirada límpida i penetrant del sacerdot. Al cap de tants mesos d'allunyament, no podria confessar-li aquella culpa que no sap ben bé si ho és, però de la qual encara no es pot penedir. D'acord? I el cas és que entra a aquella església, d'acord? No té esma, no té ànim per confessar-se, però és a dintre. I justament allà la troba Pere. Aquestes trobades en l'església recorden molt novel·les com La Regenta, com d'altres, i que aporten, com us deia abans, aquest grau de morbositat a la història d'amor impossible entre aquests personatges. Laura, a la fi la trobo, li diu ben a prop la veu tan sabuda com la de la pròpia consciència. És en Pere, que li ha seguit les passes de lluny i ara se li asseu al costat. L'esglai fa en retirar la Laura, percep clarament el perill de la seva indefensió. Vençuda moralment, s'agenolla, les mans contra els ulls, i prega amb tota la vehemència que l'espant li encomana. Déu meu, ajudeu-me. És sempre aquesta súplica, aquesta demanda d'ajuda. I s'assenya, fervorosa, tremolant. En Pere, més acostat, continua. Pobre Laura meva, no sofreixi més ni es rebel·li en va. Tanqui els ulls i no miri ningú. No escolti més les lleis d'aquesta gent que no la mereixen, que li faran pagar fins a l'hora de la mort la seva gràcia i la seva sinceritat. Deixi'ls. Pensi que el cop de pedra més fort el rebria d'aquells que tenen més pecats a la consciència. Ens n'anirem en una terra lliure que ens deixarà ser feliços. Ara li promet l'oro i el moro, li promet la felicitat, li promet escapar-se, afogar-se, etc. Vagi-se'n, no faci de dimoni. Per culpa meva li han fet el mal i no l'abandonaré perquè l'estimo massa, perquè m'estimarà i perquè aquí ja no podria viure. Són massa bons per voler entre la família una dona que no ha pogut ser hipòcrita, que ha comès el pitjor de tots els pecats, que és el pecat de l'escàndol. Vagi-se'n, implora la Laura. Si el veiessin aquí, ja no poden creure coses pitjors de les que diuen. L'han assenyalada per tota la vida i no se n'aixecaria mai més. Si ara me'n vaig és perquè està massa alterada. Amb mi serà feliç. Des d'avui l'esperaré cada vespre, sol al despatx, perquè se li farà irresistible la vida aquí. I sé que vindrà. Si no vingués, jo me l'emportaria, Laura meva. És aquesta prometença de felicitat absoluta, perquè ell va a la conquesta de la dona, tal com us he dit abans. S'inclina i li estreny la mà gelada entre les seves, ardents. Se'n va amb vacil·lacions d'embriac, sense adonar-se que arran de columna hi ha l'aventura, la mitja senyora vestida de dol, una de les persones que vivia a casa de l'oncle Llibori. Ja no li cal veure res més. Se'n torna pel passadís lateral, a veure la punta dels guants a la pica de marbre, s'assenya fent una creu molt esbarjosa i surt. És a dir, aquesta dona que els ha vist, ja ha vist prou, ja en té suficient. Mireu una mica més avall, un paràgraf després, que diu: ho dic perquè és càrrec de consciència callar-ho. S'estaven molt junts en un racó fosc dels Felipons, l'església de Sant Felip Neri. Es veu que s'hi havien citat. Ara ja propaga la calúmnia tal com li sembla. Ella no sap si s'havien citat o no, s'han trobat casualment, però ja està dit. La foguerada que puja al rostre de la Teresa li envermelleix els ulls i tot. El que és jo, i dispensi, insisteix la mitja senyora, és aquella serventa que està a casa de l'oncle, no consentiria a casa meva una persona tan poc escrupolosa que ni la casa de Déu no respecta. Com que ja és tard per a l'oncle, en Tomàs i la seva germana se'n tornen d'hora. La Teresa encara té temps de fer alguna indicació al senyor Llibori abans que l'aventura de qui no es fia prou pugui dir-li res de l'esdeveniment d'avui. «Vens a casa?», pregunta el germà quan són al carrer. «No encara. Tampoc no hi deu haver la Laura. Déu sap per on corre. Només ha anat a l'estació. Poc ho sabem ni tu ni jo on ha anat. Quan una persona té ganes de fer parlar la gent, què vols dir?», interroga el Muntanyola, allargant el coll per veure de cara la seva germana. «Aviat parlen a la nostra terra». «Sí», fa ell amb reticència, «però de vegades tenen motius sobrers per mal parlar». «Us dic allò que van dir d'en Pere, que per cert no m'he pogut treure més del cap?»
De vegades els de fora casa saben més que la família. Però la Laura, fa ell, volent esperançar. No sopis a casa avui, aconsella la Teresa. Prou temps ens quedarà demà per parlar-hi. Deixa-la per mi sola, aquest vespre, i ho sabrem bé. Ara fixeu-vos com s'estan precipitant els esdeveniments. Tomàs està entre la sospita i la no sospita, no s'ho acaba de creure, és un home molt simple, i el que veurem és com Teresa actuarà aquesta nit. Fins aquí.